L'11 de setembre de cada any no celebrem cap victòria. Celebrem en realitat una derrota. El que de veritat és important és que l'endemà de la derrota vàrem començar a lluitar i celebrem el dia de lluita per les llibertats nacionals de Catalunya. Això és el que és l'11 de setembre. El dia que tots ens mirem als ulls per dir som-hi, anem cap a l'alliberament nacional.